L'Audiència Nacional dona per acreditat el finançament irregular del PP valencià en les campanyes electorals de 2007 i 2008. En una nova sentència derivada del cas Gürtel, condemna de 8 dels 20 acusats a penes d'entre 4 mesos i 6 anys de presó. La sentència dona per acreditat que el PP valencià va finançar les campanyes electorals de 2007 i 2008 de manera tan absolutament irregular que fou delictiva. El partit sobrepassà amb escreix el límit de despesa que marca la llei i va recórrer a empresaris afins, adjudicataris de contractació pública, que van abonar més de 2 milions d'euros a través de factures falses a Orange Market, filial de la trama d'empreses de Francisco Correa i que organitzava els actes. Les sentències són reduïdes perquè els implicats van confessar. 5 anys de presó per a Correa, el cervell de la trama. 6 anys i 9 mesos per al responsable d'Orange Market, Álvaro Pérez El Bigotes. Els 9 empresaris que van confessar haver participat en la trama queden lliures a canvi de pagar una multa. En l'àmbit polític, la major pena és per a Ricardo Costa, 4 anys de presó per a l'exsecretari general del PP valencià. La sentència dona total credibilitat a la confessió de Costa, qui va assenyalar l'expresident valencià, Francisco Camps, de prendre les decisions importants. Amb tot, el Tribunal subratlla que els possibles delictes comesos per Camps ja estan prescrits i, per tant, no s'hi pronuncia. El Partit Popular va estar adossat sistèmicament a la corrupció, va guanyar eleccions il·legítimament perquè les va guanyar dopat, això és el que diu finalment la sentència. I és una mostra clara, com hemos dicho, que en este país, en España, no existe impunidad, que la hace la paga, y bueno, y eso son actitudes que corresponden al pasado, y les puedo asegurar que en el Partido Popular en general y en particular en la Comunidad Valenciana hemos aprendido la lección. Encara queden 7 peces pendents de judici i els acusats principals ja sumen entre 20 i 70 anys de presó. Camps està investigat per 3 delictes en una d'aquestes peces, la que investiga els actes vinculats a la visita de Benet XVI a València el 2006.